A veure, què? Com han anat les vacances? M'has d'explicar tots els detalls del viatge. Una meravella! Realment em va encantar i el recomano al 100%. Et faré una ressenya completa dels meus llocs preferits. Esclar que sí. Jo també estic desitjant poder fer una escapada. Llàstima que ara quedi tan lluny. Tot el que és bo s'acaba. I a més estic amoïnada perquè m'han arribat unes despeses imprevistes i aquest mes estic escurada. És veritat, costa d'arrencar. A mi també em passa que hi ha èpoques en què tot ve de cop. En aquests casos faig un traspàs de la targeta de crèdit al compte. De debò? No coneixia aquesta opció. Què hauria de fer? Vine, que t'ho explico. Entra a la teva banca mòbil. Ves al menú de dalt a l'esquerra. Obre'l i accedeix a Targetes. Clica a Traspassar saldo al compte. Selecciona la targeta i introdueix l'import. És immediat. Increïble! M'ha semblat molt fàcil i molt pràctic. Sempre em sorprens. Que bé que et sigui útil. Ja saps, sempre que tinguis saldo disponible de crèdit a la targeta, tens aquesta opció per a imprevistos. Gràcies! Què faria jo sense tu? Tan senzill com fer un traspàs. Passa diners de les teves targetes de crèdit de Caixa d'Enginyers al teu compte amb un sol clic. La millor manera de controlar les teves finances en qualsevol moment. Per a més informació, visita www.caixaenginyers.com/targetes o truca'ns al 900 300 321.